Bé, molt bona tarda a tothom i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest que és un diàleg sobre la cultura de pau en un context bèl·lic, gestionar la pau en democràcies perplexes, però és també un homenatge que fem des d'aquí de la sala fins a l'Ernest Lluch a un dels temes que segur que ara l'estarien ocupant i preocupant, que és la situació en la que ens trobem. Per fer-ho tenim dues persones que presentaré a continuació, però primer vull donar la paraula a la Cristina Ribas, que és regidora de comunicació d'aquí de l'Ajuntament de Vilassar, i a continuació en Joan Major, president de la Fundació Ernest Lluch, perquè ens deixin les dues paraules. Cristina, benvinguts. Bona tarda, gràcies. Jo, en nom de l'Ajuntament de Vilassar de Mar, volia donar les gràcies a la Fundació Ernest Lluch, no només per organitzar aquest 25è aniversari d'aquesta manera fantàstica amb aquests actes i debats, sinó per tots aquests anys que ha estat recollint la memòria i el llegat i difonent tot el que l'Ernest Lluch ens va deixar. Nosaltres hem estat presents en aquesta ocasió. La setmana passada en el ple es va fer un esment a l'Ernest Lluch perquè feia aquest aniversari. També vam estar a l'acte del Palau de la Generalitat, que va ser un acte molt emotiu. Us recomano que el pugueu recuperar perquè està disponible en línia tot l'acte sencer. Va ser realment molt emotiu, molt de recordar, molt de no perdre aquesta memòria, que crec que és el més important. I també aquest matí hi ha hagut aquí un acte de Vilassar Ràdio, que també us recomano que recupereu des de la web de l'emissora, perquè també s'ha parlat molt de l'Ernest Lluch a Vilassar. I ara aquest acte que per mi, des del punt de vista del contingut, crec que és molt adient, molt necessari, i que permeteu que també digui unes paraules personals, perquè jo soc periodista de formació i per mi la notícia de la mort d'Ernest Lluch va ser una de les que va marcar més la meva carrera professional. No només la trista notícia, sinó també després la manifestació posterior, i crec que m'emociono, se'm posa la pell de gallina quan veig a la Germania Ebre adreçant-se als polítics en aquelles paraules que deia diàleg, i jo crec que més que mai recordar això crec que està molt bé. Res més, moltes gràcies. Unes poques paraules, simplement per donar-vos també la benvinguda i per afegir els sentiments que tenim a la Fundació Ernest Lluch de tot el que ha estat passant aquests últims 15 dies, que ha sigut un seguit d'actes, alguns promoguts per nosaltres, per la Fundació, però molts altres promoguts per altres organismes o per altres que ens han arribat a sorprendre la quantitat i l'assistència que hi ha hagut en molts d'ells. Això vol dir, d'alguna manera, que cada vegada l'Ernest Lluch és més una persona coneguda, una persona i que inclús és coneguda dels que no se'n van arribar a enterar de qui era en el moment de fa 30 o 40 anys, perquè no havien nascut o eren encara molt joves. La Fundació Lluch hem volgut fonamentalment trobar, ajuntar el llegat, el gran llegat de l'Ernest, tant en temes d'escrits com en altres coses, i d'alguna manera destacar les seves característiques i allò que ens ha deixat. Molts el coneixen, sobretot, pel tema sanitari. L'Ernest va ser el que va aconseguir que hi hagués una llei d'una sanitat universal i gratuïta. Una cosa que en aquells moments a Europa encara no eren tots, no tots els països europeus
la tenia en aquell moment. Però després també va fer altres coses. Jo vaig compartir amb ell el primer govern del Felipe González i vam tenir molta relació. I ara, també, seguint amb aquesta mateixa idea, volem continuar amb dues característiques del seu llegat. Un és el sanitari, esclar, la llei és una llei molt bona, però que té molts anys i que per tant s'ha de començar a pensar en quines coses i quins canvis s'hi han de fer. I l'altre, que malauradament està molt relacionat amb la seva mort, amb el seu assassinat, que és la absoluta voluntat de que en el món hi hagués diàleg, de que la gent, en comptes de barallar-se, dialoguessin. I això està molt relacionat amb la pau, amb el benestar, amb moltes coses, i per tant aquest és un acte que també va en aquesta direcció i sentirem aquí parlar-ne de gent que hi entén. Res més, benvinguts, molt agraïts, especialment agraïts amb el Jordi i a la Carme, però també tots els que esteu assistint avui. Gràcies. Molt bé, doncs som-hi, és el que hem vingut a escoltar a dues persones que ens fan molta il·lusió i agraïm molt que ens hagin acompanyat. Ens hagin pogut acompanyar avui. Avui és un dia important per la Fundació, hem fet el patronat i volem recordar la figura de l'Agnes Lluch i volem fer-ho amb coses que entenem que ella estaria, o de les que ell s'estaria ocupant. Estem en un context complicat, un context bèl·lic, cultura de pau, i per això hem convidat el Jordi Armadans. El Jordi és politòleg i periodista de formació, però és analista i formador en qüestions de conflictes. Molts l'haureu escoltat moltes vegades. Pau, seguretat, ha treballat i aquí es va aplaudir molt també com a director de la Fundació per la Pau i ha estat vinculat des de diferents ONGs a campanyes i moviments a favor de la cultura de la pau, els drets humans, la justícia global i la solidaritat. Com a representant de la societat civil, justament ha participat en diferents processos diplomàtics sobre desarmament i control d'armes a les Nacions Unides i molts el coneixerem perquè participa en mitjans de comunicació i és un excel·lent divulgador i una persona que comparteix les seves reflexions i no només les escriu, sinó que les comparteix en espais com els que ens trobem avui. Té un llibre que, si volen, val la pena que el tinguin al cap, Pau, el valor de la vida als nostres dies, que ara ja té 3 anys. I, per tant, Jordi, moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Gràcies a vosaltres, de veritat, un plaer. I la Carme Plomina, té una procedència diferent, ella és periodista d'origen, però després es va formar en estudis de la Unió Europea. La Carme és investigadora sènior especialitzada en Unió Europea al CIDOB, de Desinformació Política Global al CIDOB, forma part del seu consell editorial, és professora social al Col·legi d'Europa, a Bèlgica, a Bruges, on imparteix un curs de gestió de comunicació de la Unió Europea i també ella és professora a la Pompeu Fabra. Molts la coneixereu, si no l'han reconegut, molts, quan parli, us sonarà la seva veu perquè era la corresponsal a Brussel·les i posteriorment internacional a Catalunya Ràdio i després al diari Ara. Per tant, quan sentiu la veu direu, sí. Ha passat molt de temps, però ja me'n recordo. I com a enviada especial ha cobert diferents cimeres internacionals i conflictes polítics a múltiples països i ha treballat com a consultora a diferents projectes de comunicació en l'àmbit europeu i euromediterrani. És un plaer tenir-los, segur que aprendrem coses i després ara els deixarem una horeta perquè puguin tenir aquest diàleg i després obrirem perquè pugueu compartir amb ells preguntes que segur que podran enriquir el debat amb la idea de ser puntuals i a 7:15, com sempre, comencem i acabem amb hores concretes i puguem dir-nos bona nit i haver disfrutat una bona ballada. Ara el que volem és escoltar-los. Jordi, Carme, endavant. Moltes gràcies.
Bueno, ens trobem diverses vegades, ens hem trobat en aquesta situació que la Carme i jo estem en conversa i sempre és un plaer i per tant no tenim un guió molt elaborat però ens interessen molts temes, l'actualitat és enorme, per tant podem comentar moltes coses. Podem comentar. Jo crec que valdria la pena començar pel més bàsic de tot, no? Que el títol parla de cultura de pau, Jordi, que és el que t'has dedicat tu, però crec que hauríem de tornar a explicar què és la cultura de pau, perquè estem en un moment que es parla de pau, que hi ha gent que aspira al Premi Nobel de la Pau i que fa uns acords de pau que n'haurem de parlar durant el dia d'avui, que tenen molt poc a veure, segur, amb el concepte de cultura de pau que tu tractes. Sí, la veritat és que és bonic que com a Fundació Ernest Lluch també ens convoqueu a parlar d'això. Jo també recordava la manifestació, és una de les que vaig anar amb moltíssima convicció i certament penso que l'aposta de l'Ernest pel diàleg, per apropar-se a dialogar amb altra gent que pensa diferent, però que respecta i que per tant escolta i que per tant vol ser escoltat, penso que continua sent una idea absolutament impressionantment necessària, absolutament revolucionària i fins i tot podríem dir avui encara una mica sota sospita, amb el context actual de polarització, de crispació política que tenim aquí i arreu, perquè és una cosa bastant compartida, no? Per tant, doncs això, és molt oportú. Estem en un procés d'involució, no? I on hi ha coses que ara encara ens semblen més difícils. Sí que és veritat que pel que deies de la pau, segurament totes i tots els que sou aquí ho teniu clar, no? Però sempre no està de més sempre recordar que la pau té moltes dimensions, no? I que per tant també com construir-la té a veure amb moltes coses més enllà de les més òbvies, potser, no? Està clar que els escenaris que avui dia estem veient, no? De molts conflictes armats, tenim més conflictes armats que fa moltes dècades, per tant és un moment crític en aquest sentit, però malgrat tot l'escenari de guerra, de violència armada oberta no és l'única amenaça a la pau, no? És una amenaça claríssima, objectiva, molt evident, però el fet que la pobresa estigui incrementant-se, que hi hagi gent que pateixi per sobreviure, per alimentar-se, per tenir una casa, fins i tot a casa nostra, que hi ha molta gent jove que té molts problemes per accedir a un habitatge, tot això són també aspectes que tenen a veure amb la qualitat de vida essencial, els drets fonamentals, que també estan sent molt assetjats, no? I per tant, en aquest sentit, una perspectiva de pau té moltes dimensions, no? I després aquesta que comentàvem ara, no? Creure en el diàleg, que vol dir creure en que l'altra persona té dret a existir i a opinar i a intervenir i per tant ha de ser escoltat, això que sembla molt obvi, molt vulgar i fins i tot, doncs és una cosa molt essencial a recordar-nos, no? Que en el context actual no només hi ha deshumanització, sinó també hi ha aquesta tendència a menysprear l'altre, a no donar importància al que pensi, al que senti, al que cregui, i a intentar amagar la seva dimensió dins del que seria el debat social i polític. I per tant, una cosa tan òbvia, tan bàsica com escoltar l'altre i reconèixer-li aquesta humanitat a l'altre, això també forma part molt d'aquesta cultura de pau que malgrat tot no està prou desenvolupada. Sí, jo crec que gairebé has ajuntat dos temes en un, no? Perquè és veritat que tot està connectat, que, com es diu sempre, no? La pau és molt més que l'absència de violència, però una cosa és els conflictes bèl·lics o aquests espais de conflicte bèl·lic i l'altra són aquestes altres violències estructurals, la polarització en la que vivim ara. Jo crec que val la pena separar-ho perquè totes dues van pel mal camí, si m'ho permeteu dir així, però crec que està bé una mica anar tema a tema, no? Sí, totalment d'acord. Començàvem per la idea aquesta dels conflictes que tu parlaves. I de fet és que estem en un moment, i les xifres així ho demostren, on hi ha els conflictes bèl·lics han anat a més. Tu parlaves que no només es tracta de guerres i sobretot la violència allà on creix més és intraestatal, no tant guerres clàssiques entre estats, sinó estats de violència també interna. I per una altra banda,
tenim menys instruments per fer-hi front. No? La crisi dels organismes internacionals, la crisi de l'ONU, de l'OSCE, no? Ens quedem sense instruments sobre els espais que havíem construït precisament per mediar, per dialogar, no? Qui són els missatgers? I quina resposta hi donem? I jo ja començava fort apuntant cap a Trump, però és que realment ara tornem a parlar de pau, però ho fem d'una manera tan irresponsable perquè utilitzem la paraula sense respecte al que de veritat és la pau. El que està fent Donald Trump, nosaltres al CIDOP en dèiem treves sense pau, perquè una cosa és un alto al foc, però no hi ha cap voluntat d'arreglar els conflictes. L'exemple més clar és que l'alto al foc negociat a Gaza, que el negocia el gendre de Donald Trump, Jared Kushner, es reuneix amb israelians i palestins i el primer que diu és: a mi no cal que em parleu d'història, la història no m'importa, què es necessita perquè firmem un alto al foc? És aquesta idea de transaccionalitat pura i dura. Vaig estar fa poc a Armènia i el que explicaven de la intrahistòria de l'acord també entre Azerbaidjan i Armènia és exactament el mateix. No venim a solucionar els problemes entre Azerbaidjan i Armènia, venim a que es firmi un acord per aturar la violència. No? Llavors són uns alto al focs que no van a l'arrel del conflicte, que no fan aquesta feina de mediació, que no els interessa ni tan sols buscar consensos, no? Ni crear aquests espais. La mediació està denostada, els acords, si no són transaccionals, no? Perquè a més, molts d'aquests acords de pau s'acompanyen de firmes de negocis econòmics d'empreses privades. No? Al final de la Guerra Freda es va parlar tant dels dividends de la pau i jo crec que ara estem presenciant els dividends privats de la pau directament. No? Fins i tot alguns d'aquests acords, no? Alguns d'aquests acords fins i tot han intervingut persones que des d'un punt de vista de funció pública no tenen cap paper, no? Però malgrat tot estan per allà al mig remenant. Exacte, són empresaris, però precisament això els dona l'etiqueta de bons negociadors, que és el que compta. Que és que la mateixa idea de pau l'estan pervertint, no? D'aquests acords de pau, d'aquests espais del que nosaltres entendríem per mediació, que fan una altra funció en aquests moments. Sí, de fet, segurament som un moment en el qual, això em recorda d'altres èpoques, en el qual hem de ressignificar les paraules, no? Perquè s'estan prostituint d'una forma tan brutal. Totalment. Es posa la carcassa, però se li buida totalment el contingut, se li canvia tot, i llavors al final estem una mica perduts, no? Clar, en el cas del Trump, aquesta obsessió per ser Premi Nobel de la Pau, no? Que sabem que en part es deu... Segurament en part es va presentar a les eleccions, no? Per aquella bronca personal que va tenir amb l'Obama en aquell sopar mític, no? Sí. I segurament una de les coses que vol aconseguir és emmolar, com a mínim, el Premi Nobel de l'Obama, i per tant, això d'aquí un temps s'estudiarà, no? Aquest forçament d'acords de pau només amb un objectiu de poder aconseguir el Premi Nobel de la Pau. És una cosa bastant al·lucinant. En mans d'una persona que està autocratitzant el seu propi país. Total, i que només mirant ja en pau negativa, això que deies, ens deixem només amb el pau del tema de violència armada, és que és un dels personatges que menys hauria de rebre el premi, no? És a dir, ha fet, ja ha perdut el compte, però no sé si ha fet ja 8 o 9 atacs a llanxes veneçolanes que diu que són narcotraficants, sense haver-ho preguntat, sense haver-ho confirmat, sense haver-ho cap prova, els mata a l'instant, se'n vanta públicament, perquè no és que es faci això d'amagat i després no és com passava abans fa uns anys, no? Els serveis secrets... Des de la consciència que estàs violant la legalitat internacional, com a mínim. Sí. I que es feia, però d'amagat. Però ara és descaradíssim. Diu públicament, ens hem carregat aquesta... I aporta, no sé si un centenar de persones matades així. Clar, i aquest perfil és el que d'alguna manera aspira a rebre el Premi Nobel de la Pau. És una cosa absolutament al·lucinant, a banda que veiem coses que des d'un punt de vista de les nocions més bàsiques de la democràcia liberal són absolutament al·lucinants, no? Això de tota la gent que a l'anterior administració li va fer algun tipus de crítica, pega, persecució judicial honesta, doncs ara els està perseguint ell de forma brutal. Sort que encara hi ha algun jutge o jutgessa que li para els peus, però no paren d'intentar fer una tàbula rasa a qualsevol persona que hagi qüestionat qualsevol cosa que hagi fet en el seu mandat, no? Llavors, és el prototipus... Després la cosa que a mi és la que més m'al·lucina, no? És a dir, que vas a fer l'acord de pau amb Israel i Gaza
I en la presentació al Parlament israelià dius clarament, sense cap mena de problema, que li has donat totes les armes que el Netanyahu t'ha demanat, que saps que han servit per destruir el 92% dels edificis, han matat 70.000 palestins, i dius públicament que li has donat totes les armes que t'ha demanat i que les ha utilitzat molt bé. Això ho diu a l'avançala d'una presentació d'un acord de pau, i a la vegada emet ordres de càstig i de persecució judicial als funcionaris que col·laboren amb el Tribunal Penal Internacional per jutjar crims de guerra. És que és molt bèstia, és com un cercle. Llavors, clar, que aquest personatge pretengui ser reconegut com un home de pau és que no saps ni com entendre-ho, perquè és evident que no fa res, no compleix cap requisit, diguéssim, no compleix cap. Hi ha altres que poden ser vidriosos, ell no en té cap. I com tu dius, els acords de pau que promou és purament per penjar-se la medalla, però no té cap interès en solucionar el conflicte. Aquest ni cap altre. I el que està fent ara en el cas de Rússia i Ucraïna és exactament el mateix. Aviam que ja poseu-vos d'acord ja, perquè això mantela la meva imatge. I ja està. És la pau, entre cometes, del vencedor. Total. No? Total. I en aquesta ressignificació també, Jordi, pensava el mateix tema d'aquesta sensació de que la seguretat o que la pau només pot ser armada. Aquesta és una altra de les coses que estem veient, no? O sigui que si vols, ara tothom, tornem a l'imperi romà, no? Que si vols la pau, prepara't per la guerra. Això és el que recorden una darrere l'altra. Aquesta idea que només ens estarem segurs, no? Si ens tornem a rearmar fins als extrems, el canvi de mentalitat que això ha comportat a nivell europeu és brutal. Per mi és un canvi en l'ADN, no? El mateix projecte europeu, la Unió Europea, neix com a projecte per embridar precisament el poder, no? Per superar l'accés d'un poder que havia portat a una guerra que destrossa el continent europeu, i ara aquesta acceleració en aquest procés de rearmament que està cimentat en la por, en una sensació de por, no? I que va des de la inversió militar al retorn del servei militar a molts països europeus. Aquesta setmana era França, que deia que ho faria voluntari, però Bèlgica també, els Països Baixos també, a Alemanya s'ho estan plantejant, altres països... Són coses que fa 10 anys haguessin semblat impensables. Clar, impensables. I ara són notícies. A Suècia, no sé si és a Suècia, no, Letònia és per sorteig, et pot tocar o no et pot tocar, ja no si vols anar-hi o no, és una loteria. I tot això està basat en aquesta sensació, o sigui, de vulnerabilitat i de por que també està reconfigurant les respostes que havíem consensuat, i les estem reconfigurant això des d'una sensació de vulnerabilitat. Jo crec que no és tant des d'una estratègia, un pensament, una reflexió volguda d'entendre els temps, sinó que és totalment reactiu aquest desconcert, de sentir-te atrapat, no? Entre el vendaval de l'est i el de l'oest. No? Tens el vendaval Trump i el vendaval Putin, i entremig una Unió Europea totalment desconcertada, que fa que de cop i volta ens creiem o ens intentin fer creure que sí, que estem molt més segurs com més invertim en defensa. Sí, a més, això alguna vegada hem comentat també, però clar, a mi, en els moments actuals, una de les coses que em sorprenen més és que es pot fer una crítica des d'un punt de vista de convicció de pau, de seguretat humana, de desarmament, de desmilitarització, no? A tot aquest projecte de rearmament. Però a mi em sorprèn que des d'una lògica de defensa militar clàssica també s'hauria de combatre moltes de les coses, de les decisions que s'estan prenent, que no tenen, com tu dius, no tenen cap mena de lògica racional. El 5%, per exemple, és que és al·lucinant. Això ho hem discutit. Fa 11 anys l'OTAN va decidir que els països membres havien d'anar cap al 2%. I era una perspectiva a llarg termini. De fet, el 22, abans de la guerra d'Ucraïna, pràcticament només 5 o 6 països ho complien i no passava res. Es anava recordant i ja està. Com és que hem passat del 2% fa 3 anys al mig d'aquest període al 3%, no? Que ja el secretari de l'OTAN plantejava el 3%, al 5%. I el 5% ja s'ha imposat. I en Pedro Sánchez, perquè s'ha resistit una mica, per qüestions internes també, nosaltres aquí no ho percebem, però a nivell europeu i internacional, tu saps, hi ha molta gent que diu, hòstia, aquest tio, no? Com s'atreveix, no? A plantar cara a un Trump, no? És a dir, resistir-se al 5%
és una cosa heroica quan fa 3 anys el 2% era una perspectiva a llarg termini. És molt bèstia, això. No, i sobretot, també, una altra vegada és conceptual. Per què el 5%? Clar, per què el 5%? sí. O sigui, per què el teu compromís és quantitatiu? Perquè, clar, al final, si tu imposes un 5%, com que has d'arribar al 5%, el que obligues és a comprar el material més car. Anem a encarregar tancs. Quan potser Europa està preocupadíssima pels drons, que alguns valen $10 per internet. No? Per què un 5%? I aleshores és una despesa injustificable fins i tot des del punt de vista de necessitat militar. I això hi ha militars que ho estan dient en aquest moment. El que li falta a tot realment és musculatura, és reflexió, és argumentació, no? És una concatenació de reaccions en cadena que ens estan reconfigurant el món a partir d'uns interessos molt determinats, em sembla. I per això és inquietant, perquè no és només des d'una lògica ideològica que potser no comparteixo o no compartim, sinó des d'una lògica mancada de racionalitat. És un doble problema, diguéssim, no? I clar, per exemple, oficialment tot aquest rearmament europeu es ven com una manera de que Europa finalment tingui un múscul militar a través de la indústria, no sé què, i ja ho sabem, perquè ho sabem ara, bona part d'aquesta despesa anirà a engruixir la indústria militar nord-americana, que és el que volien Trump, d'altra banda, amb el 5% famós. Per tant, estarem beneficiant la indústria militar nord-americana, la indústria militar europea continuarà, diguéssim, al ralentí. Llavors, és que no té cap mena de lògica per enlloc, això, no? A banda de la cosa absurda que representa que ens estem armant a Europa per fer front al Putin, quan el Putin s'entén més bé amb en Trump que amb Europa. Llavors, quina mena de lògica és aquesta, no? Que seguim les recomanacions d'en Trump quan resulta que s'entén més bé amb en Putin que amb nosaltres, però en canvi li fem cas a en Trump. És a dir, quina lògica té això? Perquè a més aquest 5%, o sigui, no és que el Trump vulgui que gastis 5%, vol que gastis aquest 5%, com dius tu, a les seves empreses, perquè els francesos van imposar el de comprar europeu. I el comprar europeu, Europa ho ha sacrificat aquest estiu, al mes d'agost, en l'acord famós dels aranzels que firmen a Escòcia, tenia uns subacords que no estan escrits, que era el sacrificar el comprar europeu a nivell d'armament, tota la legislació contra les grans plataformes tecnològiques que havia construït la Unió Europea. Hi ha tota una sèrie de claudicacions que són de principi i que acaben una mica enterrades en aquesta nova realitat. I afegeix-li, que aquest és el teu tema, el retorn del discurs nuclear, no? De l'amenaça nuclear i... Sí, de l'amenaça que... Tu que hi has treballat tant fa 3 anys com et sents... Era en Putin, no?, que insinuava que podia anar la cosa. Va canviar la seva doctrina militar. Va insinuar públicament i després va fer un canvi venint a dir que l'opció d'usar armes nuclears, depèn com anessin les coses, no era una cosa gens descartable. Per tant, l'amenaça insinuadora d'en Putin la tenim, és objectiva. A passar després, les coses que han passat a nivell europeu també són inquietants, no? O sigui, el mateix Macron, amb aquesta actitud de no té cap... O sigui, França està feta un nyap, no? Però ell no para de donar consells i arreglar el món, diguéssim, no? És una cosa que és molt curiosa. És que és més fàcil. És més fàcil, sí. Arreglar el de fora que el de dins. I llavors oferint el paraigua nuclear francès, no? Com generosament, no? Com si que t'ofereixin el paraigua nuclear fos una cosa positiva. Les armes nuclears són un perill per tothom. Que això, tu que coneixes la legislació, em sembla que no està permès. O sigui, crec que la legislació diu que algú que té una arma nuclear no la pot cedir ni posar al servei d'algú altre, si no m'equivoco. No, en aquest cas, cert. Jo entenc que ell volia dir com a força dissuasòria que pugui servir de paraigua. Sí. Però clar, que el que ell justificaria això? Li justificaria que els seus arsenals s'hagin d'incrementar, s'hagin de modernitzar i, per tant, hi hagi més inversió i estigui més justificada, no sigui qüestionable. Però clar, és a dir, és que això ja ho hem dit tant, no? És a dir, que el perill nuclear és un perill objectiu en si mateix, és a dir, que s'oblida... O sigui, és veritat que ara, clar, tu mires els líders polítics que tenim, que tenen armes nuclears i és per arrencar a córrer, no? És a dir, clar, entrament Putin són els que tenen més. Vull dir, sensatesa, racionalitat i bon criteri, zero, no? Per tant, és inquietant. Però és que al marge d'això, al marge que algun líder dels que tenen armes nuclears faci bestieses o no, ens oblidem que la condició humana, si alguna cosa té, és assegurar-se que fa pífies, de tota mena.
i en els darrers 60 anys estan registrats molts moments en els quals la història de la humanitat hagués pogut canviar només per un error d'informació, per un error de transmissió, per una percepció equivocada. Aquell documental de l'home que va salvar el món, que el trobareu a la plataforma de som3.cat, és un cas real, un paio rus, un militar rus, que tenia la funció de repel·lir un atac si veia que venia. I la informació que li va arribar amb ell, això dels 80, és que venia una arma nuclear cap al territori rus. Per tant, havia de pitjar el botó per respondre ràpidament. Per sort per tots nosaltres, el tio va ser una mica prudent, va esperar uns minuts i al final es va acabar comprovant que era una falsa alarma. Però si ell hagués fet el que teòricament havia de fer, que de fet després el van defenestrar, perquè no havia seguit el protocol, estava encara a la Unió Soviètica, doncs si arriba a fer el que tocava, hagués enviat una arma nuclear i, per tant, els altres l'haguessin tornat i, per tant, hagués hagut una guerra nuclear absoluta. Això ha estat a punt de passar 30-40 vegades en la història de la humanitat dels darrers 60 anys. Per tant, no cal que hi hagi un boig que els tenim amb armes nuclears, només el simple fet de tenir armes nuclears, que en tenim 12.000, és un perill potencial, perquè els errors humans i tècnics existeixen des de sempre. No? Per tant, ara que una mica se'n torna a parlar, hauríem de tornar a dir que la millor manera d'evitar-nos el perill nuclear és erradicar, prohibir i desactivar les armes nuclears, perquè qualsevol altra cosa és contemporitzar amb l'abisme. I, per tant, això és un perill. Però ara que també estàvem veient el paper d'Europa, que és entre irrellevant i galdós, o no sé, és igual, tu que hi has posat moltes hores en tot això, com veus aquesta Europa en aquests xocs de poder, no? I amb aquests moviments tectònics, no? Perquè realment és un paper que podria ser molt important, però és... Però que ha renunciat a ser-ho. Hi ha molts factors. O sigui, el primer, i és una cosa que hem anat dient des del principi, és que al final aquesta Europa, al seu interior, té percepcions de risc tan diferents, no? del que suposa, o aquesta sensació de vulnerabilitat és molt diferent entre estats membres. Parlava amb un col·lega que és professor a una universitat a Estònia i em deia que les repúbliques bàltiques, m'ho explicava fa només unes setmanes, les repúbliques bàltiques havien fet ja unes operacions coordinades conjuntes d'evacuacions massives i que tenien ja plans de fins a quants quilòmetres de terra estaven disposats a cedir en cas d'una invasió terrestre. I estan fent aquests exercicis ara en temps real i la població ho té assumidíssim i estan preparats per l'escenari, no? Per aquesta desconfiança de que després d'Ucraïna poden ser ells. Clar, això des d'aquí ens sembla ciència-ficció. Llavors, aquesta sensació de por que senten alguns estats membres, jo crec que això ha capturat completament part de la resposta europea. I l'altra part de captura ve d'aquesta sensació de dependència dels Estats Units. O sigui, hi ha també una part d'Europa que, malgrat que Trump és tot el que és i crec que això tothom n'és conscient, hi ha una part d'Europa que està convençuda que sense la protecció, la seguretat dels Estats Units, aquí no hi ha seguretat garantida. Tot i que aquest Trump tampoc te la garanteix, tal com és, però és com aferrar-se a la idea de... Llavors, això, per mi, ha acabat influint o moldejant tota la resposta europea. És una Unió Europea en aquests moments, per mi, que està totalment perduda en com adaptar-se a aquest desordre global. O sigui, veu que allò en el que ella creia, allò que ella representa, cessió de sobirania, sobirania compartida, és una aproximació que està totalment menystinguda al món en aquests moments, el multilateralisme. Per tant, el seu món ja no és el món i en aquesta necessitat de reubicar-se no troba la manera. I a sobre de no trobar-la, no ha tingut la valentia per la feblesa dels lideratges, perquè França està com està, Alemanya està molt malament. El canceller alemany, Friedrich Merz, la nit que el van escollir va fer un discurs d'orgull, de sobirania europea, és el moment gairebé de tallar el cordó umbilical
de la dependència amb els Estats Units, això ho deia el mes de març, si no recordo malament, i a l'estiu, quan venen les amenaces dels aranzels de Trump que afecten a l'automòbil alemany, la voluntat de sobirania europea s'ha acabat. Llavors, no hi ha lideratges, no hi ha una visió compartida, fins i tot no hi ha una visió pròpia del que és Europa, del que ha representat Europa històricament. Per exemple, a partir d'aquesta sensació de vulnerabilitat i d'inestabilitat a les fronteres, es torna a parlar d'ampliació. No només per Ucraïna o per Moldàvia, també pels Balcans occidentals, però la manera com es parla de l'ampliació ja no té res a veure, perquè la Unió Europea s'havia explicat ella mateixa durant molt de temps que l'ampliació era un vehicle, era un instrument per democratitzar, no? Per portar una estabilitat, economia de mercat... Sí, tu el que feies era portar-los a una manera d'entendre les societats democràtiques que hem de parlar. Avui en dia això ja no forma part de l'argumentari. Només es parla de l'ampliació de la Unió Europea des d'un punt de vista de seguretat. Si nosaltres només serem estables si el nostre veïnatge és estable. I el fet que, com que l'estabilitat és l'únic que importa, tens a la població de Sèrbia un any al carrer manifestant-se contra la corrupció del seu govern i la Unió Europea, que veuria que pot fer costat a les necessitats de transparència, democràcia i anticorrupció d'un poble que vols que acabi aspirant a ser europeu, fa costat a Vučić, el govern corrupte, a canvi del control o de l'explotació d'una mina de coure que hi ha a Sèrbia. I aquesta és la Unió Europea en aquests moments. I a més, una de les coses que també veig és que No, perdoneu, no volíem. El què? Que diu, ens posarem a plorar. No, acabarem molt animats. No, ja acabarem en positiu. Però s'ha de diagnosticar, el que hi ha. El diagnòstic és que... Perdó? Només falta la Xina. Jo crec que la Xina va bé. No sé si això és la versió positiva o la versió negativa de tot plegat. Està al mig. Però, de fet, una cosa també, si hem de buscar-li algun aspecte positiu en Trump... He de dir que el Jordi, jo sempre li he dit que l'admiro molt perquè sempre sap buscar l'aspecte positiu, quan hem discutit a vegades. Sí, és a dir, una cosa que en Trump fa és que és una de les coses que li valoren al seu electorat, i que en bona part d'aquests lideratges de l'extrema dreta demagògica, que a mi m'agrada dir més que cap altra cosa, li valora a la gent és que són gent que diuen el que pensen, no? Això és un valor que es valora. Si ara en Trump estigués aquí i considerés que nosaltres som uns idiotes, diria, aquests tios són uns idiotes, i es quedaran tranquil, i això hi ha gent que representa que li agrada, no? Aquesta nit li he dit a un altre periodista. Bueno, clar, és que no para, és una cosa, no? I de fet la portaveu de la Casa Blanca en una de les compareixences va dir: escolteu, en Trump és una persona honesta i transparent. Vull dir, què us queixeu? Si et diu que ets un impresentable, estigues content, no? Bueno, doncs és un valor, vale? Però sí que és veritat que algunes coses que abans els lideratges de les democràcies occidentals feien un discurs, però després en la realitat feien una pràctica molt diferent, que contrastava bestialment entre el discurs i la pràctica, aquest abisme entre discurs i pràctica amb el Trump s'ha reduït enormement. És quasi que estan enganxats, no? Llavors, algunes coses de com funciona el món, que també ja funcionaven, és a dir, no tot ha canviat de cop, algunes coses ja funcionaven abans així, ara potser es perceben més, no? Però una cosa que a mi m'obsessionava molt abans és que aquesta cosa de pensar que entre Rússia, Estats Units i Xina, sembla que siguin com tres pistolers que estan pel carrer, que estan a punt de desenfundar, i amb qui guanya i amb qui mata, ara s'està veient d'una forma molt més explícita, abans ja passava, però ara d'una forma més explícita, que són tres països que amb moltes diferències i amb moltes cosmovisions diferents comparteixen un mateix model de destruir el sistema internacional sorgint de la Segona Guerra Mundial. Això ho comparteixen al 100%. Cap dels tres, per motius diferents, vol que hi hagi Nacions Unides fortes, justícia internacional, això dels drets humans i el dret internacional humanitari els fa angoniar. Per tant, són tres imperis que volen destruir el sistema internacional que fins ara ens ha governat. I això està bé que els veiem com aliats en aquest aspecte,
poden discutir de moltes coses, però amb això són clarament aliats i és bo que també en prenguem consciència perquè Europa potser podia fer una cosa diferent en aquest context, però malauradament no ho acaba de fer. No? Això ho admetia Ursula von der Leyen el mes de febrer passat en una de les resolucions que aprova Nacions Unides de condemna, o que es voten a Nacions Unides, de condemna de la invasió russa d'Ucraïna. Al febrer els Estats Units acaben votant en contra igual que Rússia. És veritat, és veritat. I després això va ser brutal, això. Clar, unes perquè se setmanes suposa, després... històricament, els Estats Units havia estat armant a Ucraïna per fer la guerra. Un diari alemany, el Die Zeit, entrevista el 3 d'abril a Ursula von der Leyen i diu, el titular de l'entrevista deia, és que Occident, tal i com l'havíem concebut, ja no existeix, no? I una mica era aquesta imatge. Si als Estats Units vota amb Rússia, no? I la Xina s'absté i acaba la Unió Europea amb Canadà, Austràlia i alguns altres països, i és aquesta idea d'aquesta reconfiguració desendreçada d'un ordre que va quedant com obsolet. I llavors jo crec que no és per la depressió realment, però sí que és una consciència de que allò que s'ha construït està superat, ha quedat... A veure, ja no funcionava a nivell de que... Correcte. Tu tens unes institucions internacionals que el que fan és retratar l'equilibri de poders després de la Segona Guerra Mundial, no només amb l'emergència de Xina, sinó d'un sud global que realment, amb l'Índia, amb el Brasil, que són actors internacionals, que tenen espais propis, que també estan molt més coordinats entre ells, que tenen un procés de desenvolupament brutal, molt més enèrgic que molts països del nord global, hi ha una realitat que ja no encaixava en aquesta arquitectura internacional. Això, per descomptat. El problema és que en comptes d'intentar buscar els consensos per reformar-la, una mica s'està dinamitant a trossos. És aquest moment de canvi d'un sistema a un altre, d'un ordre cap a un altre, sense saber encara com és l'ordre cap on anem. De fet, de les notícies recents, que anem comentant algunes, per exemple, la cimera, la COP, la cimera aquesta, també és molt interessant, perquè jo aquests dies he sentit alguna gent, aquesta cimera no ha servit de res com sempre. Cuidado, és que no és exactament el mateix de sempre. Perquè abans trobàvem el model en el qual totes les potències i tots els països signaven un acord moderat, massa prudent, massa poc ambiciós, però signaven un acord que significava un avenç cap a, en aquest cas, per reduir les emissions i canviar el model econòmic, etc, preservar la biodiversitat del planeta. I ara ens trobem directament que hi ha països que no signen. És a dir, que directament passen olímpicament de signar. No és que signin i després facin el que vulguin. És que menyspreen directament tot aquest esforç, tota aquesta diplomàcia i senzillament passen de signar. Realment estem en un escenari diferent. Sento perquè ara estem encara incrementant més el nivell de percepció negativa, però és cert que una de les coses que passa és que coses que abans formalment es feien ni que sí per mantenir una mica la compostura, ara senzillament no hi ha cap problema per dir, doncs això no signo, això no m'interessa, això passo, etc. Per tant, és veritat que en el fons sempre m'agrada mirar-ho, és com si a nivell d'un estat ens trobéssim en una situació en la qual, ja sé que ara, l'exemple que diré, com que tenim la justícia i la política molt remoguda, potser no ho aplica, però... Un estat que funcionés perfectament. Exacte, un estat una mica més... Amb una separació de poders. Exacte, ordenat. És com si automàticament comencés a haver-hi lideratges econòmics i polítics que diguessin més igual que digui la llei això, més igual aquella aprovació, aquell reglament, jo faig el que em dóna la gana, passo de tot... és una cosa com si fos la selva, el Far West, no? Doncs a nivell global estem en aquest escenari de que es reivindica, i jo no vull cap costura, cap límit, cap cosa que em restringeixi, faig el que em dóna la gana i punt. I no haig de donar explicacions a ningú, no? I en això, fàcticament, Estats Units, Rússia i Xina, en els seus àmbits d'actuació, volen aconseguir el mateix. Mà lliure per fer el que vulguin i que ningú els hi vingui a tocar la pera dient-los cap cosa, no? Per tant, ens estem aproximant a un Far West, a una selva que, home, d'entrada és molt més inquietant que el que teníem abans. Sí, és que sobretot el que hem d'entendre és que la composició del món ha canviat, no? La dispersió del poder, la pregunta de qui mana. Sí. Jo crec que la pregunta de qui mana, la resposta a qui mana ha canviat. I aleshores hem de reconèixer
aquesta realitat i després podem discutir com li fem front. Però primer has de saber a què t'enfrontes, no? I això també té molt a veure amb la segona part del títol, de les democràcies perplexes, perquè al final sí, l'arquitectura internacional entra en crisi, però les democràcies entren en crisi perquè com que el poder ha canviat de mans, ara tens aquestes grans empreses tecnològiques que saben molt més de qualsevol de nosaltres que el govern que ens governa, no? I que nosaltres mateixos. I que nosaltres mateixos, probablement, perquè no sistematitzem allò que som. I ens volem apagar certes coses. Ens estalviaria el psicoanàlisi, però si tinguéssim l'anàlisi de dades propi, però no el tenim. Però llavors, clar, tot això posa en qüestió el que teníem, no? I aquesta idea de la democràcia que també està desafiada. Està desafiada a diferents nivells, no només per la crisi de representació institucional que poden haver provocat les crisis dels últims anys, per la crisi dels partits polítics tradicionals en certa mesura, per l'emergència d'aquests nous lideratges on el políticament correcte ja és un signe de feblesa que s'ha de superar, perquè això, com més gran la dius, millor. Segur que tens més garanties de que tu ets molt més sincer. I tot això fa que, una vegada més, els instruments ens han quedat curts, no? I com ens adaptem a aquests nous instruments? També hi ha qui intenta veure coses positives, no? Parlant-ho, per exemple, professors universitaris que estudien el tema de la intel·ligència artificial i et diuen, home, no, però la IA també pot ser una eina, per exemple, perquè encara ens sigui molt més fàcil participar democràticament, però això ens obligaria a repensar el sistema democràtic. I és aquesta sensació de que tot està per repensar i hem de decidir una mica per on comencem. Per on comencem, sí. Perquè sobretot no se'ns faci una bola. Sí, és veritat. Per exemple, mirat en Europa, abans has definit molt bé el context podríem dir, d'isolament, desubicació que Europa té en el món, però si mirem cap endintre és aquesta fase que ara dius, d'unes democràcies que moltes vegades no donen resposta a molts problemes que té la gent, i això és un problema de desafecció enorme, que són incapaces de plantejar certs reptes que cal afrontar, que tots aquests discursos més vulgars i discursos d'odi estan trobant molts adeptes, i que per tant estan laminant la democràcia per dintre. I aquest escenari que ja fa uns anys parlàvem que potser podia passar, ara ja tenim governs d'aquesta onada a Europa, però evidentment d'aquí 3-4 anys podem tenir encara molts més governs amb aquestes onades. Per tant, seria com Europa perduda a nivell global i una mica desfeta a nivell intern. Per tant, és... En aquests moments hi ha 19 dels 27 governs de la Unió Europea que depenen de l'extrema dreta. O són d'extrema dreta o depenen de l'extrema dreta per majories. I sense comptar que pràcticament tots els altres estan influïts pel discurs de l'extrema dreta, perquè veiem governs que oficialment no estan continuats per l'extrema dreta, però que estan fent polítiques i estan fent pràctiques que podríem dir que és una rebaixa d'un 60% del que farien els governs d'extrema dreta. Per tant, és en aquest sentit poques vegades es pot veure com un moviment ha contaminat tan ràpidament i tan intensament com el que està fent l'extrema dreta els darrers anys, que és un impacte enorme, diguéssim, és un impacte enorme. Jo crec que ara el que ens passa una mica és que estem en el moment d'aclaparament, de tot això, com que tot ens ha passat per sobre, potser també perquè, clar, nosaltres vam créixer en un altre món i ens el canvien, però tard o d'hora jo confio que hi ha d'haver una reacció fins a un cert punt. No sé si serà una reacció de proposar alternatives o una reacció a dir això no és admissible. Una mica les protestes que estem veient, que es diu de la generació Z, totes aquestes protestes que hi ha hagut al sud-est asiàtic, en molts casos per demanar això, més transparència, menys corrupció. Abans parlava de les de Sèrbia. Al Marroc estan demanant sanitat pública i educació. Això és el que estan demanant. A Kènia va passar el mateix, ara han arribat a Perú, i hi ha Mèxic contra la corrupció. Jo també crec que hi ha un cert afartament o una certa capacitat de la gent d'intentar posar certs límits. I això a nivell europeu
jo no ho veig descartable. A veure, que la Unió Europea ara, a aquestes alçades, hagi decidit que han de parlar d'habitatge, perquè ara se n'han adonat que la crisi d'habitatge és una crisi europea, perquè els preus desorbitats estan afectant a bona part de la Unió Europea i perquè tu vas a demanar uns esforços pressupostaris en tema d'armaments que això tindrà directament unes conseqüències en l'estat del benestar. El secretari general de l'OTAN, el Mark Rutte, va dir, doncs escolta, si s'han de tocar les pensions, es toquen les pensions. Bueno, perdó, això ja en parlarem. Si es toquen les pensions o no es toquen les pensions. Per primera vegada, en el pressupost comunitari, en el futur pressupost comunitari que ha de tenir la Unió Europea fins l'any 32 o 34, 7 anys, per primera vegada la Comissió plantejava que els fons de cohesió, que era l'instrument que garantia que aquells països que anaven una mica per enrere del PIB, de la mitjana del PIB, tinguessin uns fons pel seu desenvolupament, sobretot d'infraestructures. Doncs bé, es planteja per primera vegada que els fons de cohesió es puguin utilitzar per inversions en defensa. Uns fons que ja s'han anat retallant. Llavors, això té un impacte en les societats i el no entendre que el malestar de les societats és el que ha portat aquest creixement de l'extrema dreta, o comences a donar respostes diferents o comences a entendre que hi ha un malestar que has d'adreçar més enllà de la por i de les altres prioritats de l'agenda que tingui cadascú. I aquí és on jo crec que sí, estem en aquest impàs, però jo sí que tinc la sensació, o la vull, ja saps que a vegades voldria creure que hi ha una capacitat de que en algun moment algú es planti, no? Sí, jo crec que sí, Jo crec que sí. Ara, si voleu, acabem i ja donem... El que vulgueu. Jo crec que sí que per començar, també hauríem de situar que aquesta onada xenòfoba, ultrapopulista, etc que estem patint, de la mateixa manera que s'ha creat i s'ha escampat tan ràpidament i amb tanta intensitat, que això és una cosa molt dels temps d'ara, que tot és molt líquid, tot és molt fugisser, tot és molt maleable, no? També es pot desfer molt ràpidament, no? És a dir que això, amb la brutalitat que ha crescut aquesta onada que ens està xupant totalment, també hem de ser conscients que potser d'aquí 3 o 4 anys aquesta onada desapareix pràcticament, no? I això ho hauríem d'agafar pel compte positiu. És cert que tot és molt poc sòlid, tot és molt líquid, que deia Bauman, però això també juga al nostre favor, en el sentit que els embats a la democràcia, als drets humans que estem patint, potser també es desfan i potser molta de la gent que ara a Europa està comprant àvidament aquests discursos i aquestes pràctiques polítiques, potser d'aquí un parell, 3 d'anys, per coses que potser ara no podem preveure, perden tota mena d'adhesió i de voluntat de donar suport a tot això. I això és un element que hauríem de tenir present, que de la mateixa manera que ha pujat també es pot desfer amb relativa facilitat. Després, perquè això a la història ho hem vist moltes vegades, hi ha molts fenòmens que connecten això que dius, de consciència ciutadana i d'implicació de canvi, que apareixen i no sabíem mai per què. Les primaveres àrabs, hi ha moltes coses que han passat que ningú preveia que passessin i han passat. Per tant, que ara mateix veiem un desert no vol dir que d'aquí un temps hi hagi algun cicle de mobilitzacions diferents que faci que l'accent es posi en una altra cosa. De fet, fa 14 anys hi havia un cicle en el món d'indignació a nivell de molts països, que era una esperança de més democràcia, més justícia. Ara tot això ha quedat amagat, però potser torna a engegar-se d'aquí un temps. De fet, una part d'aquest moviment, d'aquest aixecament que ja estem vivint ara, ja es veia previ a la pandèmia i va quedar aturat per la pandèmia. Penso en les protestes a Amèrica Llatina, el moviment feminista a Amèrica Llatina, que era fortíssim, els estudiants a Xile. Clar, tot això queda interromput per la pandèmia i aquest postpandèmia, que a més el que ha fet és augmentar les desigualtats, doncs torna a alimentar una mica això. I aquesta onada que deies, jo crec que aquesta onada té una dosi d'oportunisme, que li has de restar aquesta dosi d'oportunisme. Ara és molt fàcil, Alguna vegada he explicat que una vegada, en una conversa, un acte que organitzava amb el CIDOP, amb diputats de diferents parlaments europeus, a mi em va tocar al costat d'un diputat búlgar. I el diputat búlgar diu, home,
diu, si al meu electorat li preocupa la immigració, jo com a càrrec electe em dec al meu electorat i he de fer lleis antiimmigració. I dius, però clar, si Bulgària el problema que té és d'emigració i no d'immigració, perquè gairebé no hi ha immigrants a Bulgària i tota la gent jove se'n va a buscar feina fora, o sigui, la teva responsabilitat com a càrrec electe és explicar-li a la gent que no hi ha un problema d'immigració a Bulgària, sinó de retenció de talent, no? I de mercat laboral propi. Llavors, una mica, és això que et dic, aquest oportunisme que s'ha de poder desactivar d'alguna manera. Anaves a dir alguna cosa i t'he tallat. No, que totalment d'acord que ara és un moment en el qual qualsevol persona, qualsevol partit polític que s'assuma en aquesta onada i que diu 2 o 3 consignes que comparteixen tot aquest moviment a nivell global, ho té molt fàcil. Ho té molt fàcil. I sempre dic una cosa, per exemple, en el cas de l'estat espanyol, una cosa que és curiosíssima, que no hi ha cap politòleg que pugui entendre. Si tu mires el reguitzell de dimissions, desqualificacions i insults que ha patit el Santiago Abascal dins de Vox en els darrers 2 anys, és impressionant. La quantitat de diputats, regidors, consellers, membres del partit que han marxat, que han fet un cop de porta i que han dit que aquest és un autoritari que ha passat tot, que no sé què, això és impressionant. No hi ha cap altre partit que tingui una història tan gran de desercions. I en ciència política, fins ara, tot canvia, fins ara estava demostradíssim que quan un partit tenia sagnies, tenia divisions, tenia dissensions, això es castigava electoralment. A Vox això no li està afectant gens. O sigui, al final es quedarà sol, potser, però guanyarà més que mai. Per tant, estem en una dimensió que qui es posa en aquest carril ho té molt fàcil. Pràcticament no ha de fer res. De fet, Sí. Ho sabem perquè és que jo ho hem vist, és a dir, rodes de premsa de diputats de Vox, si me'n recordo un a Castella, que la primera roda de premsa després d'haver guanyat l'escó, la primera roda de premsa, un periodista li pregunta, no li pregunta una cosa complicada, li pregunta quina és la mesura prioritària del seu programa. I el tio va navegar, no? Ja va navegar i no sabia exactament què dir. No sabia ni el seu propi programa. És a dir, que realment és al·lucinant el nivell d'indocumentació, però malgrat tot, com que estan en aquesta onada i aquesta onada ara està de moda, està compartida, ho tenen molt fàcil. Però això és una onada que és molt fràgil, diguéssim, no? Molt poc sòlida i per tant també es pot desmuntar. I després penso que hem de tenir present que la mobilització en positiu, no? La mobilització de la ciutadania en valors, en defensa de dignitat, de drets humans, de pau, etc., malgrat tot, està sent-hi i malgrat tot té conseqüències sobre la política internacional, no? Abans hem esmentat que és absolutament cert, i potser és el 51% de la influència, no? Que aquesta voluntat d'en Trump de pacificar els conflictes arreu del món bàsicament es deu a una cosa d'ego, de voler obtenir el Premi Nobel de la Pau, però també és cert que va influir un canvi de percepció a nivell europeu per part de governs induït per part de moltes mobilitzacions populars que hi ha hagut a Europa que han fet que el que passava a Gaza era absolutament inacceptable. Totalment. I això ha arribat a ser tan pesat, no? Era tan pesat en aquesta convicció i s'havia finalment desfermat una mobilització molt notable en aquest sentit que al final els governs s'han mogut. I això és una cosa que no hem d'oblidar. Al final els governs s'acaben movent quan hi ha un clam popular en un sentit, no? Per tant, també en la decisió de Trump hi va haver-hi la percepció, a banda de que Israel va decidir carregar-se l'equip mediador a Qatar d'una forma absolutament bèstia i atacant un aliat, etc. També hi havia la percepció que això ja era insostenible i que hi havia moltes demandes. Per tant, no oblidem que fins i tot ara, en aquest context tan difícil, les mobilitzacions de bona part de la ciutadania han generat canvis en sentit mínimament positiu. I per tant, això vol dir que és una mica el que hem de continuar fent, diguéssim, no? Que no abandonar tota aquesta percepció i aquest treball. Podem obrir la conversa a les preguntes que tens. Sí? Ara. Molt bé, doncs tenim encara a veure mitja horeta. Està bé. Per tant, si algú vol fer una primera pregunta, jo si no et llenço i així us la pensem. No, jo hi ha un personatge que m'interessa de la Unió Europea, sobretot Carme, que és la vicepresidenta de la Unió Europea, la Kaja Kallas, perquè en teoria és una de les persones que hauria de pivotar uns certs valors de la Unió Europea i com projectar-se i com intervenir en determinades negociacions, i ha sigut primera ministra d'Estònia
Al final és com si hagués sigut alcaldessa de Bilbao, vull dir, Estònia és molt petitó. No sé si és m'agradaria que si poguessis donar-nos una mirada del seu paper real i d'ella com quines habilitats té i el fet de que davant de la diplomàcia de la Unió Europea hi hagi una persona d'Estònia que té molt proper en aquests moments. Aquí no sentim la guerra, però ells tenen la sensació que estan en guerra i com això acaba impactant en la Unió Europea i en la seva posició davant dels conflictes bèl·lics que tenim ara. Jo començo per aquí i després som-hi. Vull? Algunes de les respostes ja les has donat tu. A veure, la Kaia Kalas, el que se li critica sobretot és primer que precisament només mira a l'est, no? Que té una agenda molt clara respecte a Ucraïna i respecte a Rússia i en canvi el veïnatge surt, que aquest és un dels problemes que se sent també des d'aquesta part de la Mediterrània amb el que ha passat en els últims anys en la política, sobretot exterior europea, i és que tot el centre de gravetat de la Unió Europea s'ha desplaçat a l'est i al sud ja només es veu des del punt de vista de contenció de les migracions i no tant de política exterior, la sortida del Sahel, o sigui, el canvi de política amb Marroc, hi ha moltes coses que estan passant i no hi ha una perspectiva europea. Aquest és el primer. Segon, ella era primera ministra d'Estònia i els crítics diuen que a vegades s'oblida que no és primera ministra i que, per tant, ella no parla en nom d'ella, que l'alt representant de la política exterior és un coordinador que intenta buscar el punt de consens entre els 27 països membres i això també provoca friccions. Tercer, sí, era primera ministra, però d'un país molt petit i, a més, en un moment que representar la Unió Europea, sobretot quan tens una presidenta de la Unió Europea, de la Comissió Europea, que intenta ocupar tot l'espai, és molt difícil. El primer viatge que va fer un cop es posa a treballar a l'administració Trump, Kaia Kalas se'n va a una reunió als Estats Units a veure Marco Rubio i Marco Rubio no la rep. No la rep. Perquè l'administració Trump en particular, només parla en caps d'estat i de govern. Per ell, la Unió Europea no és un igual a ell. Per tant, el respecte institucional no li guarden. I això també és un problema. Estem en un moment afeblit. Durant molt de temps s'havia parlat a nivell d'Unió Europea i Espanya era un dels països que ho veia bé, de portar també la majoria qualificada a la política exterior europea, perquè, clar, això d'haver-ho de fer tot per consens acaba bloquejant. Llavors, hi havia alguns països que són més partidaris de la integració europea i deien, doncs, portem ja la majoria qualificada també a qüestions sensibles com la política exterior. Però, després del que ha passat amb Gaza, clar, fons del Ministeri d'Exteriors espanyol et diuen, imagina't si arribem a tenir majoria qualificada. Si havent de decretar la política exterior de la Unió Europea per majoria absoluta, hem tingut una posició totalment acrítica i ha costat molt tenir veu discordants amb una majoria qualificada, clar, les agendes pròpies també encara acaben més diluïdes. Llavors, és un moment molt complicat per la política exterior de la Unió Europea. I després tenim càrrecs molt febles perquè els governs que són febles escullen els representants de la Unió Europea que no facin ombra. Jo sempre dic que al final la crisi o la feblesa democràtica de la Unió Europea és conseqüència de la feblesa democràtica dels seus estats membres. Clarament. Vull dir que no és una responsabilitat europea. La Unió Europea és el reflexe d'allò que han decidit fer d'ella. I estem en un moment on hi ha uns governs que no creuen en una Unió Europea forta, o una majoria de governs no creuen en una Unió Europea forta. Bona tarda, moltes gràcies. Respecte a lo de Trump amb la vicepresidenta de la Unió Europea, ell menosprecia Europa, però també a les dones. Jo crec que hi ha una part també d'aquest misogínia, perquè tracta molt malament a les dones.
l'última periodista li ha dit que era lletja, l'altra que era una cerdita. Aleshores hi ha una part també de misogínia. Per una altra banda, jo m'agradaria que també parléssim del que passa a Espanya i a Catalunya, perquè evidentment la situació política en aquest moment està molt malament i avui mateix, per exemple, el senyor Feijóo amb Junts els ha dit que el votin amb ell, quan resulta que Feijóo està pactant amb Vox. Aleshores, a més va estar en contra d'amnistia. Aleshores, parlem de la feblesa dels polítics dels estats, de la Comunitat Europea, és evident, però també és evident que ara aquí tenim un problema bastant important. I què penseu al respecte? Sí. Bueno, certament el cas espanyol té algunes particularitats curioses respecte a Europa, no? És un govern de coalició amb la socialdemocràcia, amb l'esquerra, la socialdemocràcia, que això pràcticament passa molt, pràcticament és inèdit ara mateix en el panorama europeu. I l'altre sí que és bastant habitual, no? Que és el centre-dreta, que està amb una certa caiguda. Les enquestes indiquen que Vox no para de pujar i que el PP a vegades puja una mica, però s'estanca. En tot cas, la correlació de forces és a favor de l'extrema dreta i això el PP ja sabeu que està en una situació d'un cert caos intern. És a dir, de fet, es mouen constantment, oficialment es mouen, i a la pràctica es mouen constantment entre dues opcions, no? És a dir, distanciar-se de l'extrema dreta, de Vox, i per tant marcar moltes distàncies i pretendre arribar al govern des d'una posició més centrada a pactar-hi explícitament sense cap mena de problema per arribar al poder o, que seria la línia Ayuso, que és menjar-se l'extrema dreta però fent el discurs de l'extrema dreta. Són aquestes opcions i en Feijóo se suposa que està a la primera, Ayuso està a l'última i al mig hi ha gent que està en aquesta posició més intermitja, però no s'acaben d'aclarir. I per tant, en aquest sentit, el lideratge de Feijóo és un lideratge molt feble, molt fràgil. Moltes vegades es diu, i és cert, que algunes qüestions de comunicació política de la dreta espanyola finalment les marca el sector d'Ayuso i, per tant, en Feijóo navega entre el que està passant. Per tant, és una situació una mica estranya, perquè el líder oficial del que podria ser el president de l'Estat, si hi hagués unes eleccions ara, és molt feble i té moltes dependències internes i externes. Per tant, i d'altra banda, el que seria la majoria progressista plurinacional que va donar suport al Pedro Sánchez cada cop està més debilitada per pugnes internes dins l'àmbit de l'esquerra, també pel tema de Junts, i que tot plegat és un escenari en el qual no sembla imminent que hi hagi eleccions, però tampoc no sembla que sigui molt sòlid aquest govern que pugui aguantar gaire. Per tant, és una situació una mica de precarietat i el que sembla clar és que si hi ha eleccions sembla difícil no imaginar que el pol PP-Vox acabi podent accedir al poder. És a dir, jo penso que això sí que és un escenari que ara mateix sembla difícil d'evitar, a no ser que puguin passar coses que ara mateix no preveiem. Per tant, és una situació complexa, tot i que a Europa això ja està passant. És a dir, que per tant, per nosaltres seria molt un abisme, però a fet a Europa està passant això. Per tant, d'alguna manera ja ho vivim, no? Però més autoritat a Europa, perquè si els líders d'aquests països són mediocres, nosaltres afegirem un altre també que serà mediocre. Sí. Tampoc vull dir, perquè finalment Sánchez és el que ha mogut molt sobre la casa. I jo no veig a Feijóo, vull dir, ni sap anglès, que el 2025 és incomprensible que un ministre o un president no sàpiga idiomes, però és que, a més, això parlem de feblesa actual de la Comunitat Europea o dels estats europeus i nosaltres aportarem un personatge que encara, vull dir, no s'aclara. Tens raó, passa que, perdona... Té conseqüències, això. El panorama actual de lideratges europeus és d'una feblesa i d'una mediocritat enorme. La foto aquella famosa del Trump amb tot el corifeu dels líders europeus, és que els líders europeus acceptessin això,
em sembla demolidor. Em sembla demolidor i molt representatiu de la poca força, la poca convicció, la poca empenta, la poca tot. És a dir, no? Parlaves d'aquestes ànimes del PP i crec que aquí hi ha un aprenentatge a fer del que ha passat a la Unió Europea. I si un mira l'evolució de la democràcia cristiana a Europa, el que podem veure clarament és que aquells que se'n van anar més cap a l'extrema dreta pensant que agafarien els vots de l'extrema dreta han acabat fent encara més gran l'extrema dreta que tenien. O sigui que malgrat que la democràcia cristiana o el Partit Popular Europeu en els seus diferents països ha anat agafant l'agenda, el discurs, les prioritats de l'extrema dreta, malgrat això, l'extrema dreta ha seguit creixent, fins a superar-los a Àustria, per exemple, a França, la Marine Le Pen, el govern francès depèn del suport parlamentari de Marine Le Pen, que va per endavant de les enquestes quan tornin les presidencials del 2027, si arriba a 2027. El Reagrupament Nacional, que és el partit de Marine Le Pen, no només és el primer partit de França, és el primer partit en nombre d'escons de tot el Parlament Europeu. De totes les forces polítiques del Parlament Europeu, qui té més escons a l'Eurocambra és Reagrupament Nacional de la Marine Le Pen. Per tant, jo crec que podria haver, com a mínim, una mica de picardia de dir què ha passat amb els altres que han fet aquesta aposta. Han acabat patint igual. I això seria el mateix. I després deies, quan mires el panorama europeu, jo crec que el panorama europeu, o sigui, acabem de viure una volta més d'aquest desplaçament clarament cap a la dreta més radical. Moltes vegades sempre s'havia dit que les grans decisions europees, de fet la construcció europea es fa des del pacte amb la socialdemocràcia i la democràcia cristiana. Això canvia el 2019, amb les eleccions europees del 2019, per primera vegada en la història, la socialdemocràcia i la democràcia cristiana ja no tenen el 50% més 1 del Parlament Europeu i, per tant, calen majories més àmplies. Aquí entren els liberals i els verds a la fotografia, depenent. Però a les eleccions europees del 2024 torna a canviar el panorama. I per primera vegada el gran dubte és si hi haurà una majoria alternativa a l'Eurocambra que no necessiti la socialdemocràcia, sinó que hi pugui haver una majoria només amb la dreta i tota l'extrema dreta diversa que hi ha. I això la setmana passada va passar al Parlament Europeu. Ja havia passat amb una votació, però la setmana passada s'havia d'aprovar un decret òmnibus que plantejava la Comissió Europea per retallar, per treure burocràcia europea a molts processos de decisió i el PPE pacta amb l'extrema dreta donar suport a aquell decret òmnibus, aquella llei òmnibus, sacrificant els punts, les esmenes que demanaven més responsabilitat corporativa en temes climàtics i en temes de drets humans a les empreses. I això és un pas més en aquesta evolució. Per primera vegada hi ha una majoria alternativa de dreta i extrema dreta. Hola, bona nit. Aviam, voldria saber la vostra opinió, i us vaig a dir-ho tal com ho penso, voldria saber la vostra opinió de què opineu del govern del partit del país veí sobre la fabricació i venda d'armes a països que ells demanen la pau. Penso que és una incongruència bastant gran. I després, en tinc 81, voldria saber el cartell de darrere, si les neurones no em patinen, si representa que és un dron amb fulles d'olivera. Podria ser? Sí. Moltes gràcies. No. Bueno, si t'entes bé, jo en tot cas, clarament per mi... no per mi, és a dir, oficialment tenim una normativa internacional sobre el comerç d'armes, tenim una normativa europea sobre el comerç d'armes i tenim una normativa estatal sobre el comerç d'armes a Espanya que posa uns límits al que seria la venda absoluta d'armes sense cap mena de control. No? I alguns d'aquests límits són coses absolutament molt bàsiques, molt fonamentals, com no vendre armes en contextos de vulneracions massives de drets humans, per tant que aquestes armes puguin ser utilitzades per fer crims de guerra. Això és una cosa que els governs d'Europa estan obligats
a complir, perquè, insisteixo, internacionalment, localment i europeament hi ha aquests 3 nivells de demanda i d'exigència. És evident que no ho estan fent, i per tant, en aquest sentit, és un altre incompliment de normatives que oficialment ells han impulsat. És veritat que les han impulsat en bona part perquè hi ha hagut un moviment, i això s'ha de recordar en positiu, hi ha hagut un moviment molt important que durant dècades ha estat reclamant que hi hagués algun tipus de control, i podríem dir algun tipus de decència, ja parlant clar com tu deies, sobre el que passa amb el comerç d'armes. Com pot ser que països democràtics venguin armes a dictadors, a criminals de guerra sense cap mena de problema. Bé, doncs això ha estat una victòria que tinguem aquests 3 nivells normatius. A l'internacional ha costat horrors, perquè realment era molt difícil d'aconseguir, però el problema que ens trobem ara és que realment el nivell de compliment d'aquestes normatives és molt baix i a hores d'ara, amb el context actual, fins i tot ni els preocupa. És a dir, fa uns anys, quan s'emetien informes crítics sobre el nivell de compliment, en el cas espanyol, però també en altres estats d'Europa, hi havia com una voluntat de fer veure que sí que es complia. Ara ja penso que progressivament això, una de les conseqüències del rearmament, en bona part el rearmament servirà per comprar armes als Estats Units, però en aquells casos que Europa acabi generant armes des d'un punt de vista europees, diguéssim, una conseqüència indirecta que no es té en compte és que quan tu tens uns arsenals militars a disposició, uns sistemes d'armes a disposició, una de les coses que perquè el negoci sigui rendible és col·locar els excedents, i col·locar-los vol dir vendre'ls, diguéssim. Per tant, l'increment de les vendes d'armes d'Europa al món s'incrementaran per sobre la legislació i les restriccions perquè hi haurà necessitat de la indústria de col·locar aquests materials. I per tant, en aquest sentit, això ara no ho preveiem, però acabarà passant, segurament. Sí, moltes gràcies. M'ha agradat molt el diàleg, he après molt, perquè tots aquests temes realment són densos però interessants de conèixer. Jo sempre, no sé si, potser m'ho faig a mi mateixa per tranquil·litzar-me, però penso que d'alguna manera tot això que està passant, que és com el Far West, que ja ens assaltem les lleis, etc., és perquè realment ja havíem perdut una mica l'opinió pública, la visió, o sigui, no sé qui va dir que el perill més gran era Greta Thunberg, com a símbol de tota una mobilització mundial que anava cap a un sentit a afrontar crisis que ja tothom les percep molt clarament, I no sé què en penseu, però per mi em sembla que estem en un final de cicle, que no sé, em preocupa molt la catarsi, com serà, què farà que anem en un altre moment, però potser sí que amb aquesta idea de que ja no ens hi queden més opcions, o sigui, o se salten les lleis, o intenten canviar la democràcia, o intenten fer trampes, o directament ja a la força, perquè si no ja no hi ha ningú que admeti aquestes maneres de funcionar, perquè en realitat tots estem en un altre lloc, i per tant totes aquestes mobilitzacions que deies, jo també les segueixo molt, de les generacions més joves, són indicis de que alguna cosa s'està coent i que, no sé, dona la sensació com que hi ha un món molt vell que ha de canviar, però els joves encara no estan liderant això. No sé què en penseu. La veritat és que aquestes mobilitzacions també són molt heterogènies, perquè responen a contextos locals i no tots volen canviar el govern, altres estan demanant coses molt concretes, alguns, sobretot a Nepal, que hi haurà eleccions, era perquè aquí les xarxes socials, diguem, són les que van acabar fent mal perquè hi havia tots aquests fills de dirigents que l'espurna és que algú es fa una fotografia davant d'un arbre de Nadal que estava tot decorat amb objectes de Cartier. I això és el que fa que els joves diguin fins aquí, perquè les desigualtats pesen. Llavors, a mi, jo tampoc ho vull magnificar, com dir, hi ha tota una onada global que vol canvis, però sí que hi ha una sensació d'afartament, que es pot traduir de maneres diferents, però sí que aquesta sensació d'aquesta desigualtat que fins ara ha estat acumulativa, perquè a Davos, tu veus les xifres, els discursos sobre Davos, Davos dient potser els rics haurien de pagar més impostos,
perquè si compares el que pagaven als 60, als 70, no és comparable, pagaven molts més impostos que ara. Llavors, tot aquest procés de desregulació, no sé fins a quin punt és sostenible o insostenible, però jo crec que està realment qüestionat en aquests moments. O sigui, estem en un moment, en una lluita molt profunda. I aquí, aquest menysteniment contra la Unió Europea, aquesta manera de pressionar la Unió Europea tan brutal, és pel procés de regulació de les grans plataformes tecnològiques. Això és el que hi ha al darrere, el poder de les grans plataformes tecnològiques. Llavors, sí que hi ha una confrontació de models, que nosaltres estem més amenaçats, som més vulnerables, però nosaltres tenim un model. Llavors, jo el que sempre he reclamat a la Unió Europea és que no renunciï al seu model propi. Sobretot perquè jo estic convençuda que la Unió Europea no pot ser una altra cosa que el que és. O sigui, això era el president de la Conferència de Seguretat de Múnich, que ja va dir fa uns anys que Europa era l'últim herbívor en un món de carnívors, no? I ara ens posem a comprar armament pensant-nos que això ens fa carnívors. Jo crec que és que Europa no serà mai un carnívor. És igual que tingui moltes armes, perquè les armes són dissuasòries si el que està davant teu està convençut de que les utilitzaràs. I a Europa no hi ha un consens. Hi ha por, però no hi ha un consens per ser un poder militar, un poder dur. Si Europa neix per ser un poder tou, llavors sacrifiquem l'ADN de la Unió Europea sense creure'm que serem una altra cosa. Quan jo crec que la nostra salvació ve per recordar el que som, defensar el que som i no caure en aquesta idea de que no hi ha un altre model alternatiu, no? Per molt imperfecte que sigui, per molt curt que ens quedi, no? Hi ha un model alternatiu i no hi hauríem de renunciar. Això és en positiu, eh? Jo potser només una cosa molt breu, perquè has fet menció una cosa que a vegades tinc la percepció que es distorsiona una mica en el debat públic, quan després es diu que als nostres instituts hi ha un creixement, una adhesió de la gent jove als valors autoritaris, un retorn al masclisme, etc. Això de tant dir-ho, que és cert i que estadísticament està demostradíssim, però de tant dir-ho, al final un acaba projectant la idea que tota la gent jove és fatxa, diguéssim, no? S'ha fet fatxa. I això és absolutament fals. I jo penso que a vegades també hauríem de saber veure que hi ha moviments que no ens agraden, que es produeixen perquè reaccionen a moviments que sí que ens agraden. I això és diferent, la visió. És a dir, una part dels joves nois que estan fent un discurs més reaccionari, més masclista, etc., ho fan perquè hi ha hagut un avenç espectacular del discurs feminista als instituts. Per tant, és una reacció en part. És a dir, si tu compares amb abans, dius, hi ha més joves que són d'extrema dreta, que són racistes, que són masclistes, però ens oblidem de dir que la resta és molt més feminista, molt més drets humans, molt més inclusiu que abans, que no hi era això. Per tant, no ho magnifiquem perquè en el fons és una reacció, en el fons és un símbol d'un canvi, d'un avenç. I com que està havent aquest avenç, hi ha alguns sectors que es senten desubicats i que protesten d'una manera una mica precària i lamentable, però reaccionen a un avenç real. I això també ho hem de posar en valor, perquè si no només ens espantem, però no situem que hi ha hagut un canvi de valors importantíssim entre la gent jove, que s'ha consolidat. I, per exemple, que s'ha consolidat, alguns resisteixen. Molt bé, doncs Jordi, Carme, moltíssimes gràcies per totes les coses que ens heu dit, les reflexions que ens emportem a casa, que seran moltes. L'altre dia escoltàvem a la Sanam Naraghi Anderlini i ens demanava que si no ens atrevíem a pensar de manera optimista, deia, fem les coses des de l'optimisme. Si fem les coses des de l'optimisme, potser ens atrevirem a pensar-les. I em sembla que no està malament poder acabar amb la idea aquesta de fer coses optimistes. Aquí hem fet coses, intentem fer coses optimistes o com a mínim per fer reflexió per tothom des de la Fundació Ernest Lluch. Avui era un dia especial. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquesta celebració dels 25 anys sense l'Ernest Lluch. Per nosaltres és un plaer haver-ho pogut fer
amb el Jordi Irmadans i la Carme Colomina i amb un tema com el d'avui. Ens fa molt contents i us estem a tots molt agraïts. Molt bona tarda. Gràcies. Bona tarda.